Bon dia. Convoquem esta última roda de premsa de la legislatura per explicar alguns dels projectes, algunes de les qüestions de les regidories que he portat en aquests últims dos anys, que se queden, diguem, per fer gestions o encaminar determinats projectes, i un poc s'ho passarem al següent equip de govern, la persona delegada d'aquestes àrees, però vamos, volíem deixar constància del treball que fins a l'últim dia s'ha fet des de les tres regidories que he portat, per a, abans de passar el testic, d'aquestes determinades gestions. Hay més, però vamos, ressenyar només una o dues qüestions de cada regidoria que considerem més importants i rellevants i d'interès públic, abans de passar-li aquests temes al següent equip de govern. En quant a participació ciutadana, se queda un reglament de participació ciutadana treballat, elaborat, un nou reglament de participació ciutadana que millora substancialment les formes de participació, que se va treballar durant els últims mesos de la legislatura, en reunions, en algunes activitats, i que, bueno, finalment no se va voler portar a un dels últims plenaris. Però hi ha un treball fet molt important que passarem a l'equip del Partit Popular per a la seva consideració i fer-los partícipe i que, si és possible, se pugui aprovar i inclús amb el nostre suport. També en participació ciutadana deixem gestionada una subvenció de quasi 3.000 euros per al manteniment del buzón ciudadano, la bústia ciutadana, una subvenció que s'ha demanat a la Conselleria de Participació, de la que depèn este buzón ciudadano, que ve funcionant des de fa més de mig any i que, bueno, al llarg de l'any es per al manteniment, per a la gestió d'aquest buzó, que esperem que el següent equip de govern continuï obert. I no va ser per falta de disponibilitat pressupostària, perquè aquesta subvenció es podrà justificar fins a final d'any, fins a novembre, en la qual és una de les ferramentes que pensem que ha de continuar en la pròxima legislatura. En joventut, ressenyar sobretot que a través d'una associació especialitzada en temes de programes europeus, s'ha aconseguit la inclusió de Novelda en el programa europeu Juventud en Acció, en el qual això se concretarà en un intercanvi que se farà en Novelda, en principi previst per a la primera quinzena del mes d'agost, en el que 20 joves de 4 països europeus, juntament amb joves de Novelda, faran alguns projectes de caràcter mediambiental en l'entorn de la Mola i del futur albergue de la Mola, que és la zona recreativa, i una sèrie de projecte mediambiental, però darrere d'això hi ha un intercanvi tant lingüístic, perquè s'ha desenvolupat en anglès, com d'intercanvi personal i de conèixer les realitats d'altres països. També, a través d'aquesta associació, se'ns posa més fàcil, i en el casal se pot ja també demanar informació perquè joves, no tan joves de Novelda, puguin acudir a camps de treballs repartits per tot el món, una gestió de possibilitats que facilita que la gent de Novelda pugui acudir a camps de treball en diversos països, en diversos projectes al mateix temps. Esperem que aquests projectes també continuïn, vagin a bon port, perquè realment no requereix una inversió municipal, i simplement és facilitar les instal·lacions per a aquesta activitat d'agost, i així un poc des de la nostra regidoria s'ha compromès, i que continuïn i que pugui perdre el temps en aquesta associació o altres que puguin redundar beneficis a la joventut de Novelda. En quant a medi ambient,
Volia també comunicar que som partícipes d'un projecte Life Plus, que són unes ajudes europees per a la innovació en temes de medi ambient, en un projecte concretament per al reciclat dels lodos de la indústria de la pedra natural. És un projecte participat per diversos instituts d'investigació de la construcció d'Espanya, concretament d'Aidico, un altre de Portugal i un altre d'Itàlia, i l'Ajuntament de Novelda. És un projecte que ha recibit una subvenció, concretament per l'Ajuntament de Novelda, de més de 54.000 euros. El projecte total d'aquests tres instituts de la construcció d'investigació i de l'Ajuntament de Novelda munta a 1.400.000 euros, del que està financiat el 50% del mateix. I bueno, pensem que és un dels problemes mediambientals que al llarg de la legislatura hem estat treballant. S'ha fet el consorci per a aquest abocador del marbre, però sempre hem volgut anar més allà i buscar utilitats a aquests residus, utilitats que al mateix temps puguin favorir pues, la creació de més empreses, d'investigació i de noves aplicacions que dinamitzen també el teixit industrial de Novelda. Això és una subvenció que el següent equip de govern haurà de gestionar i bueno, pensem que és una quantitat important per a l'Ajuntament de Novelda. I luego, pues, altra sèrie d'instal·lacions que estan en marxa, l'Ecoparc, falta la finalització i la gestió, la posada en marxa, que esperem que tampoc se demore molt, el carril bici, que falta l'inici de les obres, que deu de ser immediat, a posterior a la toma de possessió de la nova corporació, i que hi ha possibilitat d'alguna modificació en el seu traçat per a millorar-lo, que hem estat intentant realitzar les últimes setmanes, però que no s'ha arribat a tramitar, amb la qual informarem adequadament al nou responsable de l'àrea per a que se pugui incorporar aquestes modificacions si ho estimen convenient. I bueno, també l'albergue de la Mola, pues, que està pràcticament finalitzant la seva instal·lació, i hi ha un document de treball de plec de condicions, i que esperem pues, que tampoc hi hagi més problemes per a l'ús que estava previst i per a la forma de gestió que estava prevista. En lo qual, en lo que puguem col·laborar en l'equip de govern i explicar-li quina és la situació. Res més, aprofitar la roda de premsa per a agrair l'atenció que els mitjans de comunicació pues, m'haureu dispensat a mi personalment i a les regidories, a la cobertura que m'haureu donat a les regidories que hem estat fent activitats durant aquests dos últims anys especialment, i també aprofitar per a bueno, felicitar Mariano per la seva última decisió, donar-li ànims i desitjar-li una bona diguem, incorporació a les seues activitats professionals i a la seva també, dedicació familiar. I bueno, bàsicament